La llegenda de Sant Jordi. Surt sol solet, tots tenim fred, vine per Sant Jordi, vine sol solet. Si tu no vens, no puc sortir, vine per Sant Jordi, vine al meu jardí. Tra-la-la-la, tra-la-la-la, vine per Sant Jordi, vine al meu jardí. Fa molt i molt de temps, en un poble molt llunyà, hi vivia la gent molt feliç. Cada dia cuidaven dels seus animals. El poble tenia un castell, on vivia la princesa amb el seu pare, el rei. Tots dos s'estimaven molt i cada dia passejaven pel poble saludant a la gent. Bon dia tinguin! Bon dia! Però un dia va arribar al poble volant un drac molt ferotge, que tenia molta gana. Ui! Quina gana que tinc! Per fi he arribat a un poble que està ple de menjar. Aniré volant i a veure què menjo avui. El drac va volar, volar i va trobar una gallina. Oh, que bé! Una gallina! L'agafaré i me la menjaré a la meva cova. Oh, oh. I dit i fet, va agafar la gallina i se la va emportar per menjar-se-la. Oh, que bona que està aquesta gallina! Nyam, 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 nyam! La gent del poble, a veure el drac, es va espantar i van amagar-se dins de casa. Tenia molta por. Van quedar molt tristos al veure que el drac s'emportava la gallina per menjar-se-la. El dia següent, el drac va tornar al poble volant i va trobar una ovella. Aquí vinc! Ostres, tu, que bé! Una ovella! Mira que és bona i tova! Me la menjaré! Nyam, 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 nyam. A l'altre dia, va tornar al poble volant i va trobar un porc. Torno a estar aquí! A veure, a veure! Oh, oh, que bé! Si veig un porc! Any, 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 any! Que gran que és! Me'l menjaré! Nyam, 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 nyam! Van anar passant els dies, fins que un dia es van acabar els animals. La gent del poble estava molt trista i plorava. Van decidir anar al castell a parlar amb el rei. Ai, rei! Què podem fer? Ja no tenim animals! El rei va parlar amb la gent del poble. Ho sé, amics, ja no tenim animals. Ara el drac ens voldrà menjar. He pensat en fer un sorteig per veure qui de nosaltres li toca anar amb el drac. Agafarem un pot, posarem a dins el nom de cadascú de nosaltres per escrit en un paper i, sense mirar, ficarem la mà i traurem un paper d'entre tots. Llegiré el nom i aquella persona haurà d'anar a veure el drac perquè se la mengi. El poble va estar d'acord i ho van fer així. El rei va ficar la mà dins del pot i va treure un paper. Ja tinc el paper. I dins del paper posa el nom de princesa. Tota la gent es va posar molt trista. El rei va anar corrents a fer una abraçada a la princesa i tot plegat li digué: Filla, t'ha tocat a tu anar davant del drac perquè et mengi. Jo no vull, ja aniré jo. La princesa va dir amb llàgrimes als ulls al seu pare: Pare, no, m'ha tocat a mi, he d'anar jo. La princesa li va donar un petó al seu pare i es va acomiadar d'ell i de la gent del poble. Pare, t'estimo, adeu, adeu a tothom. El drac, que estava a la cova, va veure la princesa que caminava cap a ell. Ui, quina gana que tinc avui! El poble ja no té animals. Vaita, si ve una princesa. Oh, que bé! Ja tinc menjar! Hola, princesa! Hola, drac. Estic aquí perquè m'ha tocat en el sorteig i vinc perquè et mengis. Sí? Ostres, tu, que bé! En aquell moment, el drac
va obrir molt la boca i la princesa va començar a cridar: auxili! Socors! Sóc la princesa i el drac em vol menjar! Just en aquell moment passava un cavaller amb el seu cavall. Es deia Cavaller Sant Jordi. Sóc cavall! Has sentit un crit? El cavaller Sant Jordi va parar l'orella i va tornar a sentir la veu de la princesa. Auxili! Socors! Sóc la princesa i el drac em vol menjar! Que algú m'ajudi! El cavaller Sant Jordi va veure el drac que obria molt la boca i la princesa cridava: cavall! Arri! Arri! Arri, cavall! Anem ràpid a salvar la princesa! El drac se la vol menjar i això no pot ser! La gent del poble, que ho estava veient tot des de lluny, va animar el cavaller cantant: Sant Jordi és un valent, que cavalga, Sant Jordi és un valent, i el drac és un pudent. Ui, quina por que fa aquest drac! És el drac, que Sant Jordi, és el drac, que Sant Jordi ha foradat. El cavaller va baixar d'un salt del seu cavall i amb l'espasa li va punxar al drac. Pum, pum, pum! Ai, quin mal! Pum! El drac va caure al terra ferit i li va sortir sang. D'aquella sang va sortir una rosa. El cavaller Sant Jordi la va agafar i li va donar a la princesa. Princesa, estàs bé? El drac ja l'he ferit i no us molestarà més. Té una rosa per vos. La princesa es va posar molt contenta. Moltes gràcies, cavaller Sant Jordi! Ens has salvat del drac! La gent del poble estava molt feliç i el rei va anar a donar una abraçada a la seva filla. Filla, t'estimo molt! Jo també, pare, jo també t'estimo molt! El cavaller va pujar al seu cavall i va dir a tothom: gent del poble, he de marxar. Que vagi bé. Adeu. Arri, cavall! Adeu, cavaller Sant Jordi! Gràcies! La nostra llegenda de Sant Jordi podria acabar així, però altres terres llunyanes diuen que la princesa va tornar al castell i quan va arribar va pensar en el drac. Ui, el drac s'ha quedat al terra ferit i li sortia sang. Crec que aniré a cuidar-lo. Sí, el curaré i parlaré amb ell. La princesa va tornar a veure el drac que estava immòbil al terra. Drac, drac, obre els ulls. Com estàs? Ui, quin mal! Tinc una ferida a la panxa i en surt sang. Espera, drac, que et curo. Però digue'm una cosa, per què te'ns vols menjar? És que, princesa, jo només tenia gana i vull menjar. A veure, deixa que pensi què podríem fer. Ah, ja ho tinc! Mira, drac, aquí hi ha una síndria. Mira, tasta-la, ja veuràs que és bona. A veure... Nyam, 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 nyam! Doncs sí que és bona, aquesta síndria. Sí, si t'agrada, podem menjar moltes més fruites com aquestes junts. Però no ens mengis ni als nostres animals ni a nosaltres mai més, entesos? Està bé, princesa. Oh, menjaré fruita que està molt bona i mai més molestaré ni menjaré els vostres animals ni a vosaltres. Des d'aquell dia, la princesa i el drac van ser molt amics. Quedaven per menjar fruita junts i fins i tot el drac ajudava la gent del poble a cuidar l'hort. I vet aquí una princesa, un cavaller i un drac, que aquest conte s'ha acabat.